Home, quan sequi. Tio, això ho domino, eh? Giro cap aquí ara, eh? I trec vela. Trec més vela. Potser no ho tombaré. Ostres, com hi va, tu, aquest traste, que no ho veus? Giro, eh? Ara gira de cap a l'altra banda. Vinga, girem. Ara trec vela. Ara no l'agafa l'aire. Sí, sí que l'agafa, sí. Ostres, tu. Ja te faré de pilot oficial, eh? Aquí estem amb l'avió que estic, amb el planejador, el podria aterrar aquí dins de l'aigua. Ara, que el remei amb una massa més petita que aquesta. S'està gaire. Aquí com va de costat és mig gas, per dir alguna cosa, mitja vela. Ah, està bé. O sigui, quan s'inclina molt tens que deixar mitja vela. Com va de costat, com ara. Sí. No, i si deixes tota la vela, ja no se'n va tant de cantó, llavors. Però no correrà. No, bueno, depèn. Sí, no corre menys, amb això tens tota la raó. Corre menys. L'he fotut tota vela. Perquè ara t'has quedat enfront de mateix de l'aire i ha quedat... Bueno, vete, és el que et deia jo, menys de mig gas, menys de mig gas. Però és que vas quasi pas enfront de mateix de l'aire, eh? Ara... Me despisto. Aquelles corrents. Potser
l'ATL, tota l'ola que fa, i el vent a l'aigua també es nota perfecte, eh? Ja, per allà on passes queda l'aigua plana. Però 150 euros hi va tot, els servos i tot va, menys el receptor. I el motor. El motor no porta. Ah, no porta motor, això. Home, va la vela, eh? Oh, n'hi ha alguns d'aquestos que porten motor, no? O no? Home, porten un auxiliar perquè per si, no fa vent, els que van tripulats, eh? Allò enganxat a darrere, amb una fusta. Guaita, guaita, guaita. Escolta, ja dic, menys de mig gas és com va de costat. Sí. Ara va de costat, això. Sí. Dic que has perdut alguna cosa. Bueno, quan arribi aquí pararem ja. M'agrada perquè tot el que penses ho fa, eh? No, veus, ara vull girar a fugir, eh? Si no té velocitat no li costa de girar, eh? Tens que aprofitar el moment que el barco té velocitat per girar. Sí. Perquè després, si no te costa molt i no t'ho veig. A veure si t'ho veig. Sí, això. Volia anar cap aquí, ja. Ah. Quina hora tenim avui? Ara és la una, ja. Ara és la una, menys 5 minuts. Aguanta el tipo que ja anem cap aquí a atracar. Anava a dir a aterrar. No, tira'l una mica més cap allà. No, aquí vindrà per aquí. Bueno, però és que així des d'allà ja te ve cap aquí. O sigui, si tu el col·loques allà, el faràs vindre aquí. Hòstia, si caiguessis a l'aigua ara podíem enviar la tele, això. Què? Si caiguessis a l'aigua podíem enviar la tele. No fotis, no te la fotis, porta-ho aquí. Allà, TV3. No agafis per aquí. Aquí no? No, agafa per baix, millor, perquè igual se desfà.